Bon dia, bon dia a tothom. Primer de tot, m'afegeixo al reconeixement del sector mèdic i del sector sociosanitari per la feina que heu fet i que esteu fent i que, malgrat tot, i que heu de fer encara aquests dies. I també m'afegeixo al reconeixement a tot el sector docent perquè també han tingut un terratrèmol aquests mesos i per tant, el seu reconeixement a la seva tasca diària i compartida. Intento compartir pantalla. Molt bé, es veu? Es veu? Sí, sí. Molt bé. Segurament repetiré alguna de les coses que ha comentat l'Òscar, la Belén i Marta, que ho han fet molt bé, però penso que el que ha passat amb el Covid-19 a partir del 14 de març, una de les coses que com que la jornada es diu 5 experiències, jo em concentraré més en el que ha passat i en aquesta experiència el que ens ha motivat. No? Nosaltres som l'Institut de Formació Contínua de la Universitat de Barcelona, portem 26 anys treballant i van començar de manera presencial, després a distància, després online, després blended, i ara portem totes les modalitats. I al cap i a la fi, com diré més endavant, la modalitat no és l'important, ja ho han dit els companys, l'important és el contingut, la metodologia, la tasca docent. Però sí que és veritat que al final, o durant tots aquests anys, n'hi ha hagut una progressió, no? N'hi ha hagut una progressió des del programa que neixia en modalitat online, aquell que neixia com a blended o aquell que neixia com a presencial, de mica en mica van incorporar noves tecnologies, noves estratègies docents i a partir del 14 de març, sobretot per algunes modalitats, això ha estat un terrabastall, no? O sigui, un terratrèmol. I personalment tenia un institut que té al voltant de 150 activitats formatives de mitja i llarga durada, sobretot. Ha estat molt interessant veure la reacció de l'equip docent. Els docents tenen una manera de fer que va millorant any rere any, però aquest any, el 2020, han hagut de fer front a una situació i, per tant, han tingut un context totalment advers. I a més, en una situació que estava a meitat d'any acadèmic. Això ha fet que hem hagut tot l'equip docent i tot l'equip a nivell de la institució, de l'IL3, de la UB, hem hagut de fer pinya, revisar què és el que es podia fer i què és allò que no valia la pena ni intentar-lo. Això ens ha donat pas a fer de manera molt sintètica recordar què és la formació contínua. No? Sé que igual algunes de les coses que diré ara ja són bàsiques o s'han dit abans, no? Però crec que estaríem tots d'acord que la formació contínua és un aprenentatge basat per competències, que cada vegada més ha d'incloure l'ús de metodologies actives com el Flipped Classroom o qualsevol de les que han dit els companys, que cerqui l'oportunitat interdisciplinar. Això és un tema que cada vegada va més. Disciplines que abans estaven més estancades, o sigui, que estaven més compartimentades, ara tenen comunicació entre elles i, per tant, això s'ha de tenir en compte des de l'inici. I, per tant, hem d'anar cada vegada més a una personalització de l'aprenentatge per escolta activa i adequació de continguts. I també cada vegada tenint a la tecnologia com una amiga de viatge, però que ens acompanya en el viatge de l'aprenentatge i la formació. Per tant, no és com deia Belén, la tecnologia no ha de tirar de la formació, sinó que la formació ha de fer ús de la tecnologia. I fins i tot
els últims anys, jo diria que els últims 2 anys s'està repensant fins i tot el redisseny dels espais físics i, com deia l'Òscar a la seva intervenció, fins i tot els espais virtuals. No? Per tant, nosaltres estem preparant ja, fins i tot les aules seran diferents, la biblioteca segurament serà totalment diferent, tot això anirà canviant i, per tant, és un tema que totes aquestes coses són les variables que tenien sobre la taula a nivell de formació contínua. Per tant, podríem dir que tenir la necessitat de reforçar, com he dit, amb el Covid, amb la situació del Covid, això s'ha posat més sobre la taula, s'ha de reforçar la fase de planificació i disseny formatiu. Quan tu afrontes una situació com el Covid i tu tens un disseny en qualsevol modalitat que responia a un disseny inicial i has d'incloure elements de sincronia, asincronia, elements virtuals o elements presencials que no estaven en l'inici, això ho pots fer de manera d'urgència, però si ho vols implantar de manera ja estable al teu itinerari formatiu, has de tornar a una fase de planificació i disseny formatiu. Per tant, has de tornar a reobrir el curs per veure què és el que té sentit. Una altra cosa que últimament està passant és que amb la democratització de la formació contínua i aquesta interdisciplinaritat pot passar que tinguis perfils a la teva formació que no eren els inicials que tu havies dissenyat. Per tant, t'has de tenir molt clar quin és el perfil d'entrada que tu tindràs i quin és el perfil de sortida que aquest alumne, aquest professional, en tindrà una vegada hagi fet el recorregut o l'itinerari formatiu. Perdó, Francesc, podries obrir la pantalla completa, que ens ho demanen? Ai, sí, perdona. Ara? Val, molt millor, merci. Perdona. Tot això cada vegada més amb un plantejament pràctic i... Perdona. Amb un plantejament pràctic i col·laboratiu i sobretot ubicat. O sigui, cada vegada hem d'anar a que les pràctiques siguin in situ o, com s'ha dit abans, la Belén, fins i tot en pràctiques que siguin simulades, no? Però que des del disseny inicial del curs n'hi hagi un pla molt clar de quina serà l'execució i com es portaran a terme aquestes pràctiques o aquesta situació, aquest aprenentatge pràctic i col·laboratiu. Cal fer aquesta personalització de la formació on sigui possible. N'hi ha itineraris que no és possible i n'hi ha itineraris que és més possible. I incloure la varietat de recursos i la posada en escena de tots aquests aspectes com sigui el joc o la situació real com la simulació, que ja heu vist anteriorment. Per tant, una de les coses que ja els companys també han posat èmfasis en el tema de que la formació basada en competències ha comportat i comporta canvis en el disseny instructiu. I aquest disseny instructiu cal ajuntar dos equips, l'equip docent, però se li ha d'acompanyar d'un equip de dissenyadors instructius que els recomanin, que els assessorin en quines són les estratègies més adequades, quines són les tecnologies més adequades, quines són les maneres de fer o d'estructurar els continguts responent a allò que he dit prèviament. Per tant, la modalitat no és la finalitat. Aquesta adopció de la modalitat presencial de temes asíncrons o de tecnologies virtuals o al revés d'altres modalitats fa que la modalitat no pot ser la finalitat. La finalitat és la metodologia i, per tant, tornem al tema del disseny.
Retornant a l'inici, la virtualització com a mesura d'urgència per resoldre algunes situacions ha calgut una implicació molt forta de docents, institucions, però els resultats no han estat del tot satisfactoris. Això ha passat a la universitat, als col·legis, no estem del tot contents del que va provocar el Covid i com van haver de resoldre la situació. Era normal perquè va a caure a meitat de l'any acadèmic. Però per aquest any acadèmic, per el 2021, que afrontem, ho hem afrontat d'una altra manera. Hem revisat el disseny de cada curs, hem vist quines són les etapes que es podien fer presencials, quines són aquelles que es podien fer virtuals. Hola, soy Enrique San Juan. Hola Enrique, qué bien. Vale, a ver. Me has comentado como panelista. I quines són les tecnologies que podrien incorporar. Fins i tot s'han redissenyat algunes, l'estructura de les aules virtuals, estem redissenyant alguna de les aules físiques per donar cobertura a fer streaming o fer aquestes accions, però tots aquests elements hauran d'estar a una fase de disseny quan es redissenya un programa o quan es dissenya un programa de nou. Per tant, en aquest treball interdisciplinari entre equips, no solament han de tenir en compte el perfil, no solament han de tenir en compte el treball basat en competències, el treball pràctic, quins valors ens aporten les tecnologies en el tema d'enregistraments, simulacions, role-playings virtuals, fins i tot les pràctiques virtuals o la tutoria, sinó que el que haurien de tenir en compte des de l'inici d'un disseny és que, a més, l'important per l'alumne és saber resoldre situacions concretes. I d'allò se'n desprenen quines competències hem de desenvolupar per a aquest alumne pugui resoldre aquestes situacions. No fer-lo al revés, no plantejar-nos primer unes competències i després quines situacions serien les més adequades. O sigui, és millor plantejar-se què és el que l'alumne ha d'aprendre a fer i després quines competències són les que l'ajudaran per desenvolupar aquesta tasca. Tot allò amb un component sempre de col·laboració amb l'alumnat i, per tant, i entre l'alumnat i entre els docents. Per acabar, una de les experiències també que hem tret des del març del 2020 és que tu pots fer una tasca d'acompanyament al docent en la fase de disseny, en la fase de selecció de recursos, de tecnologia, en el model d'avaluació, en què és el millor que es faci de manera síncrona o asíncrona, què és millor que es faci amb una modalitat virtual o una modalitat presencial o blended, però n'hi ha un moment que li has de donar molta autonomia. No solament perquè ell te la demana com a docent, que tindrà aquesta autonomia de penjar materials, de plantejar videoconferències, sinó també que fins i tot institucionalment, ho ha dit la Belén, tu has de poder recolzar-te i ajudar, donar aquesta autonomia perquè tu tens uns recursos i tu no pots estar en totes les accions formatives de manera constant. Per tant, un exercici que les institucions hem d'aprendre és que l'autonomia que cada vegada s'està demanant més per part dels docents, perquè la tecnologia ajuda en aquest sentit, és una eina que ens ajuda a tots dos, en dues parts. En definitiva, parlar de modalitat virtual sense fer-se un plantejament general del disseny de l'acció, la coparticipació i les competències a assolir significa no aprofitar tot el seu potencial. I totes les modalitats presencials, Blender i online, estan anant a una integració d'aspectes de sincronia i asincronia, que fa que hi ha una barreja segons necessitats. Això és la realitat. Això significarà que desapareixeran
la modalitat presencial com a tal, la blended com a tal i l'online com a tal, no. Però sí que és veritat que cada vegada n'hi haurà elements que estaven més compartimentats en qualsevol de les modalitats. Lo important és que el docent tingui l'habilitat a l'hora de fer el disseny, sabent que té un perfil destinatari molt concret, anar traient i incorporant metodologies, estratègies o tecnologies segons la necessitat. I que això cal fer-lo cada vegada més amb un equip que li doni un feedback de com plantejar-lo. 5 minutets. Val, no, en principi ja estaria. Bé, no... He volgut fer-lo molt transversal perquè en cada programa que tenim a la casa, a la Universitat de Barcelona, a l'IL3, tenim màsters que estan tirant per una estratègia o una altra. Nosaltres no tenim un model únic per cada programa. Intentem apropar-nos als docents, entendre quina és la necessitat formativa, entendre fins a on volen arribar els docents amb els alumnes i a partir d'aquí fer una proposta formativa conjuntament amb el docent. Això significa que n'hi ha un màster que té una manera de fer-se, té més sincronia, menys sincronia, més tecnologia, menys tecnologia, i fa que el nostre model sigui molt líquid, com es diu ara. No? Per tant, espero que us hagi agradat i si teniu qualsevol pregunta estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.